jo per mi un valor molt important, que a més es transmet molt des de l'equip de maristes, per mi, és que siguin bones persones. Jo crec que se'ls ha d'educar en aquest aspecte, no? I és tot el que penso que la gran part de pares volem que en un futur siguin els nostres fills, no? Bones persones. Sí, des de petits hem vist que si en algun moment acabaven alguna tasca, el que se'ls incitava a fer era ajudar els altres, a intentar que els altres, si no se'n sortien, tenien problemes, els poguessin ajudar. I els valors que se transmeten són els mateixos que els transmets a casa. Doncs solidaritat, respecte, tenir cura d'un mateix i tenir cura dels altres, que pugui identificar conductes que a ell no li encaixin, que digui, ostres, això per aquí no anem bé, que sàpiga identificar-les i pugui dir al professor, pugui avisar amb uns companys. Per mi això és essencial. Pensem que passen moltes hores a l'escola i tot el tema emocional, que sigui una persona intel·ligent emocionalment, és molt important. Aleshores, jo crec que el col·le acompanya bastant tot aquest tema. Treballa l'empatia, assertivitat, que tingui una mirada positiva cap a si mateixa, cap als altres, y eso me agrada mucho. De la educación, pues eso, tener el respeto, el saber pedir perdón, el pedir por favor, estas cosas de cada día que lamentablemente hoy en día hay veces que te encuentras con situaciones que se olvidan. Pero bueno, eso, pues yo lo más importante és que siguin persones educades. Bé, el valor més important que s'inculca als nens és el seu propi aprenentatge dins de l'educació tant formal com no formal, amb els vincles i sobretot amb tots els alumnes de diferents ètnies que poden abarcar també dintre del centre, amb les seves estructures familiars que poden disposar, és a dir, és una miqueta un global de tot, no? És un mix de tot i crec que el que més valora és això. Que disfruti de l'aprenentatge, no? Perquè al final la forma d'aprendre és viure-ho i que ho gaudeixi, que després del dia de demà sigui el que vulgui ser metge, que vulgui ser fuster, doncs que realment si ell ja sap el que és gaudir de l'aprenentatge, doncs ho farà perfecte. I després que sigui una persona autònoma, amb una mirada positiva, assertiva, responsable, que també sabem que això no surt com un bolet a cap de 15 anys. Per això penso que hem de ser conscients que quins valors transmetem, com creiem, com eduquem, tant a l'escola com a casa. A Maristes jo sempre he coincidit molt amb els lemes que fan, allò d'estimar, estimen de cor, escoltar. Jo soc una persona molt familiar i m'agrada molt aquesta família que és Maristes, saps? I a mi és el que més m'agrada. Sí, el respecte cap als altres, el valor del respecte a la diversitat també i sobretot aquest sentiment de família, de que formes part d'una família i per tant tots cuiden una mica de tots.